sabía. Sent tu que fas la dormida i m'assec al teu costat. Pensant en la següent mentida que ens hauríem d'explicar. No ens fes mal, no obris la ferida. El de sempre ja no ens val. El millor més ja ens és rutina. No és una història com una altra. Com una altra.